Hola, estimats alumnes. En aquest vídeo parlarem dels elements referencials. Primer de tot, explicarem què són els elements referencials i per què serveixen. Després ens centrarem en el concepte d'anàfora i parlarem dels diferents tipus d'anàfora que ens podem trobar en un text. I per acabar farem una petita activitat que ens servirà per entendre millor tots aquests conceptes. Som-hi! Per començar, què són? Doncs els elements referencials són aquells elements d'una oració que estableixen una relació de significat, ja sigui amb un altre element de la mateixa oració o amb un element d'una altra oració del mateix text. Per fer-ho més fàcil, amb un exemple. El criat, presa de la desesperació, plorava davant la porta. En un primer moment vaig sospitar d'aquell home, però era innocent. Aquí, aquell home té d'element de referència el criat. De fet, són el mateix personatge, la mateixa persona. Aquí hem fet una substitució lèxica. L'anàfora és un dels mecanismes principals de referència textual i podem trobar-nos amb tres tipus d'anàfora. L'anàfora lèxica, sinònims, hiperònims, hipònims. Per exemple, no sabem els motius que van impulsar el fantasma de Canaletes a torbar les nits del passeig. Es deia que l'espectre sortia cap al tard. Aquí l'espectre té d'element de referència el fantasma de Canaletes. Són la mateixa entitat. Hem fet una altra substitució lèxica. L'anàfora gramatical. Els pronoms personals, forts i febles, relatius, possessius. Per exemple, l'home era a prop meu i podia veure'l per sobre l'espatlla. Aquí no cal que repetim dues vegades l'home. L'home era a prop meu i podia veure l'home per sobre l'espatlla. No cal. Aquest segon home el podem substituir per un pronom personal feble. I l'anàfora el·líptica, les elisions. Havia penjat el mirallet i m'afeitava quan de sobte vaig notar una mà sobre l'espatlla. Darrere de cadascun d'aquests símbols de buit s'hi amaga un pronom personal fort de primera persona, jo. Jo havia penjat el mirallet i jo m'afeitava. Quan de sobte jo vaig notar una mà sobre l'espatlla. Però no cal que ho repetim tantes vegades. Podem fer una elisió. Ara passem a fer la mateixa activitat que haureu de fer vosaltres amb un fragment del Frankenstein de Mary Shelley, però ara nosaltres el farem amb un fragment de Dràcula, de Bram Stoker. Llegim primer el text i determinem quin problema presenta. Havia penjat el meu mirallet i m'afeitava quan de sobte vaig notar una mà sobre la meva espatlla i vaig sentir la veu del comte dient «Bon dia». Em vaig sobresaltar, car em meravellà de no haver vist el comte, ja que la imatge del mirall captava tota l'habitació darrere meu. A causa de l'ensurt, em vaig fer un petit tall, del qual no em vaig adonar en aquell moment. I després de contestar la salutació del comte, em vaig girar cap al mirall per comprovar que m'havia equivocat. Aquesta vegada no hi podia haver error. El comte era a prop meu i podia veure el comte per sobre l'espatlla, però el mirall no reflectia el comte. Es veia tota l'habitació darrere meu, però no es veia cap senyal d'home llevat de jo mateix. Bé, ara, en grups, podem discutir durant un minut quin problema té aquest text. Molt bé, ara que ja sabem quin problema té, podem passar a resoldre'l. Per començar, podem considerar que aquesta primera aparició del comte actua d'element de referència i haurem de substituir les altres aparicions del comte per anàfores, ja sigui lèxiques, gramaticals o elisions. Comencem per la primera. Em vaig sobresaltar car em meravellà de no haver vist el comte. Com que està molt a prop de l'element de referència, ho podem substituir per un pronom. Em vaig sobresaltar car em meravellà de no haver-lo vist. Anem ara al segon comte. I després de contestar la salutació del comte, em vaig girar cap al mirall. Aquí podem optar per una substitució lèxica. I després de contestar la salutació del meu anfitrió, pel context de la novel·la sabem que l'anfitrió del protagonista és el comte, em vaig girar cap al mirall. Quarta aparició del comte, perdó. Aquesta vegada no hi podia haver error. El comte era a prop meu. Podem optar per una altra substitució lèxica. Aquesta vegada no hi podia haver error. L'home era a prop meu i podia veure el comte. Aquest d'aquí, per la proximitat, el podem substituir també per un pronom. L'home era a prop meu i podia veure'l per sobre l'espatlla, però el mirall no reflectia el comte. Per la proximitat també podem optar
per una substitució pronominal. Però el mirall no el reflectia. D'aquesta manera, veiem que tots aquests elements es relacionen amb el compte, que és l'element de referència, i també es relacionen entre ells, de manera que d'aquesta manera hem cosit el text i l'hem cohesionat, que era el problema principal que presentava el text abans de fer aquesta activitat. Ara heu de fer el mateix amb el fragment del Frankenstein de Mary Shelley que teniu penjat als sites de la unitat.